L'aturada del futbol va provocar una situació inèdita. La Federació Catalana de Futbol va resoldre les competicions amb ascensos, però sense descensos. Avui parlarem de la situació aquesta, de com ho han viscut els clubs ebrencs. Parlarem també de fitxatges i de com afronten la incertesa els clubs de no saber què passarà la propera temporada. Tot això amb Michel Vinyas, periodista i company nostre. Bona tarda, Michel. Moltes gràcies per ser aquí al canal Terres de l'Ebre. Bona tarda, Andreu. Complicada la decisió que ha hagut de prendre la decisió respecte a com es resoldrien les competicions. Què és el que en penses tu, com ho han resolt? Si creus que hi havia alguna altra forma i com ho han afectat aquesta situació a tots els equips ebrencs? Bé, s'havia de prendre una decisió. Sabíem que la decisió no seria fàcil i que no agradaria a tothom. Al final, la decisió ha passat per respectar el pla de competicions i produir-se uns ascensos sense que puguin haver descensos amb tot el que això genera. La veritat és que al principi l'opció que es contemplava era la nul·litat, que davant d'una situació extrema com la que estàvem vivint, la determinació podia ser anul·lar les competicions, que no hi haguessin ascensos i descensos i que, per tant, la temporada següent comencés de la mateixa manera. Però els problemes ja s'originen quan hi ha grups que queden desencaixats, que necessiten omplir espais que queden perquè han d'haver ascensos d'alguna manera a la tercera divisió, i això provoca un efecte dominó que ha de comportar que hi haguen ascensos. La resposta o la resolució definitiva és que els ascensos es produeixen, i com t'he dit, respectant el pla de competicions que ja ha establert abans de començar la competició. Ara sabem ja que hi ha ascensos, el que no sabem és el que passarà la temporada següent. Es parla de grups de 20 equips, de fer subgrups. Com està afectant això als clubs? Ho veuen de cara a planificar la propera temporada amb fitxatges, amb no fitxatges? Bé, d'entrada el que cal valorar és que la temporada que ve encara no sabem quan podrà començar. I es parla de l'octubre. Hi ha algunes informacions que comenten que pot ser el novembre. La temporada que ve no pot ser tan extensa com habitualment és. Llavors, la possibilitat de fer grups o subgrups penso que és molt interessant i que s'ha de contemplar. I, de fet, segons el que jo tinc entès, és la que es durà a terme. A la tercera divisió hi haurà 22 equips. Depèn de Madrid, o sigui, depèn de la Federació Espanyola, la competició, per tant, caldrà esperar, però podrien ser dos grups d'11. A la primera catalana hi ha 40 equips, són dos grups de 20 d'entrada, però, pel que et comentava abans, una competició de 20 equips en futbol territorial, i més no començant-se al setembre, pot ser difícil que es dugui a terme. Per tant, també es planteja fer una primera catalana amb 4 grups, o sigui, dos grups de 20 equips que comportarien a la vegada 4 subgrups, 2 per cada grup inicial, i serien 4 grups de 10. A la segona catalana també està establerta així, segons la meva informació, que pel que fa a la província de Tarragona, els 20 equips s'acabarien dividint en dos grups de 10. Un seria íntegrament d'equips de les Terres de l'Ebre i l'altre grup estaria format per equips del camp de Tarragona. Enmig de tot això, la tercera catalana sembla ser que sí que serà la categoria que pot afrontar-se amb 18 equips, en principi 18, 18 equips que farien una lliga com habitualment es porta a terme. Aquest és el plantejament. Com afecta els equips? Doncs els equips els afecta, perquè per molt que no s'han disputat 3 mesos de la competició, de la temporada passada, considerem-la ja, i això ha suposat no tenir despeses, també està clar que la temporada vinent serà molt complicada per als clubs, per a poder tenir els ingressos que normalment de patrocinis, de festes majors, al servei de bar dels valls del municipi en concret, tots aquests ingressos no existiran. Per tant, una temporada molt àmplia no interessa o no la voldria la majoria dels equips per aquest motiu, perquè estan patint, perquè la temporada que ve no tindran els mateixos ingressos o els ingressos que normalment atípics al futbol tenien. En tot cas, hi ha hagut 2 ascensos d'equips de segona catalana, recordem, a primera, Gandesa i Rapitenca. Hi ha hagut 2 més de tercera a segona catalana, l'Aldeana, juntament amb el Remolins Vitem. Hi ha hagut també 2 més de quarta catalana, en aquest cas a tercera catalana, el Gandesa ve al Pinell, després d'uns quants anys. Tornarem a tenir 3 equips a la primera catalana, perdó. El Gandesa afrontarà la seva primera temporada a primera,
Ho farà amb entrenador nou, ho farà amb president nou, tot i que no amb canvi de junta. Va marxar Camarero, ha arribat entrenador nou. Com s'ha viscut des de Gandesa de tota aquesta situació una mica estranya? T'ha sorprès el canvi d'entrenador, la marxa, més ben dit, de Camarero al Tortosa? A veure, sorprendrem, no. Guillermo Camarero bé, ha anat progressant amb els anys, no va tenir una bona experiència a la Rapitenca en el debut a Primera Catalana, però sí que ha tingut bones experiències en els equips anteriors i sobretot en les dues etapes que ha estat a Gandesa. Una vegada a Tortosa hi havia incertesa per qui podia ser l'entrenador, jo crec des del principi que una opció era Guillermo Camarero. De les que hi havia, una opció era Guillermo Camarero, per tant no m'ha sorprès. Que a Gandesa com ho han viscut? Bé, Gandesa se sabia pràcticament des dels primers rumors de com podia resoldre's la competició, se sabia que el Gandesa, per una qüestió de competicions, per omplir un buit de la Primera Catalana, el Gandesa tenia, en el cas que hi haguessin ascensos, com sí que ha estat, tenia totes les possibilitats de pujar. Han estat esperant fins que s'ha fet d'alguna manera oficial i a partir d'aquí han tingut que treballar per trobar un nou entrenador i començar de zero. Em deien des de Gandesa que bé, ells han fet les coses d'una forma que els ha donat bons resultats i això comportava doncs, que un equip, en aquest cas el Tortosa, s'havia fixat amb el seu entrenador. Ells han de començar ara de zero en aquest sentit i han buscat a un tècnic experimentat que ja va estar a l'Escó a Primera Catalana formant tàndem tècnic i que jo crec que té capacitat i a la vegada, com he dit, experiència per dur a terme aquesta nova experiència del Gandesa en el debut històric a la Primera Catalana. On no hi haurà canvi d'entrenadors a la Rapitenca, quan Ramon Sancho seguirà com a primer entrenador, arribarà Ernest Cid com a segon. Si hi ha hagut canvis i sorprenents, crec, a la plantilla. Ivan Gasparín, el capità, ja és capità de la Rapitenca, ha marxat a la Tortosa. Es parla també de la marxa de Ferran Roig per motius personals, ha marxat també de la Torre. Coneixíem ja fa setmanes que Ferran i Marcel no seguirien. Com afrontaràs aquest retorn a la Primera Catalana a la Rapitenca? Bé, la veritat és que d'entrada, sobre el paper, tot ha anat molt ràpid, tot està anant molt ràpid al mercat, quan possiblement fins al setembre no es podran fer fitxes i per tant no es podran oficialitzar les incorporacions, però tot s'està movent amb moltíssima diligència. Han hagut mesos d'aturada i probablement això ha creat moltíssima il·lusió per refer-se, per poder tornar a reinventar-se i hi ha hagut molt de moviment. Me refereixo a fitxatges d'un club a un altre. La Rapitenca d'entrada, des de fora, sembla que està anant més a poc a poc. Estic segur que treballen possibilitats i que gestionen, però està anant més a poc a poc. Està fent unes incorporacions de gent, a priori, amb gana de progressar, de jugar a la categoria, i jo crec que li falten a la Rapitenca, per a mi, baix la meva modesta opinió, li falten 2 o 3 jugadors importants. Ha incorporat a Patxo, de moment. Sí, Patxo és una molt bona incorporació, que ja va estar al club. Ha fet una temporada excepcional a l'Escó i torna a la Rapitenca, i crec que és un dels jugadors que ha d'apuntalar la plantilla. Però se n'han anat, com tu has esmentat, per motius personals, tot i que Ferran havia comentat que renovava, i havia renovat, però al saber-se després que pujava a Primera Catalana, la seva situació personal el condiciona per a poder estar a l'exigència de la Primera Catalana. És el mateix cas també de la Torre. Han hagut altres baixes. Jo torno a repetir que crec que a la Rapitenca li falten 2 o 3 jugadors de plom suficient per a la Primera Catalana, per afrontar-la sense dificultats o per afrontar-la d'entrada amb més tranquil·litat. Cal esperar com quedaran les competicions, perquè el que sí que està clar és que han hagut ascensos i no han hagut descensos, ho hem explicat. Si hi ha ascensos i no hi ha descensos, entre la temporada vinent i potser la següent, s'ha de reestructurar tot una mica per tal que les categories tornen a quedar amb el número d'equips desitjable. Això pot fer que puguin haver més descensos del normal la temporada propera de Primera Catalana. No estic dient que la Rapitenca sigui dels equips que ha de baixar, sinó estic dient que s'ha de tenir un equip molt competitiu en aquesta nova Primera Catalana per a poder mantenir-la i més tenint en compte que hi haurà algun descens més probablement del que habitualment hi havia. I el tercer equip que tindrem a la Primera Catalana, en aquest cas és l'Escó,
que ja havia competit esta temporada. Ho farà també un entrenador nou. Ha fitxat a Germán Inglés, que la temporada passada havia estat al Tortosa. Jordi Espont no va tenir sort. La primera temporada molt bona, la segona marcada per les lesions, van fer que perdés fins a 7 partits seguits. Com ho afrontarà l'Ascó aquesta nova temporada? A més, tenint en compte tots els possibles problemes econòmics que pot tenir, que ja arrastrava de temporades sí. anteriors, ara amb l'aturada, la situació de l'Ascó no és fàcil, tampoc. No, no. S'haurà de regenerar un altre cop. Si pot mantenir, com així està intentant gestionar-ho, si pot mantenir la base de jugadors de la temporada passada, d'entrada és una garantia. Està clar que li falten algunes incorporacions, de moment se n'han confirmat dues, però li falten algunes incorporacions, també penso, a l'Ascó per a completar la plantilla. Bé, jo crec que és un equip que ja té experiència, hi ha jugadors amb experiència en categories superiors que, si, com he dit abans, continuen, jo crec que l'Ascó pot ser competitiu, tot i que si tirem enrere, recordem que la temporada passada va fer una primera volta, tot i l'inici defectuós a casa, va fer una primera volta esplèndida, però la segona, perquè va arribar l'aturada, perquè si no l'Ascó va camí en 12 jornades, em sembla que havia guanyat o havia sumat 2 punts, i per tant cal mirar enrere i cal veure que aquell equip va començar molt bé, però que s'haurà d'apuntalar, tot i que si manté la base, jo penso que té garanties de poder ser competitiu. Com hem dit, Germán Inglés, del Tortosa, ha marxat a l'Ascó, i com hem comentat ja també, el nou entrenador del Tortosa és Guillermo Camarero, amb un projecte, crec que il·lusionant, amb la intenció clara de tornar a pujar a Primera Catalana, aquest any sí o sí, fitxatges d'Ivan Gasparín, de Carles Cádiz, per exemple, tots els fitxatges claus i de jugadors molt importants de la categoria la temporada passada. Bé, jo crec que al Tortosa també li faltarien un parell de jugadors, però del meu punt de vista, tot i jugar a segona catalana, cal explicar que el Tortosa durant uns dies va existir el rumor que podien pujar a Primera Catalana alguns dels tercers classificats. El Tortosa va quedar tercer amb els mateixos punts que la Rapitenca segona. La Rapitenca ha acabat pujant, el Tortosa s'ha quedat en portes. Durant uns dies va haver la possibilitat de que alguns tercers classificats pugessin, i el Tortosa era un d'aquests tercers classificats i per tant es podia comptar que estaria a Primera Catalana. Finalment no, jugarà a segona, i la seva obligació a segona catalana la temporada vinent, i no estar en el Gandesa i la Rapitenca, és assolir l'ascens. Jo que sí que estic veient el Tortosa, continuo pensant que li falten dos jugadors per acabar d'apuntalar la plantilla. Jo el que considero és que s'estan fent uns fitxatges amb ganes, amb moltes ganes de progressar, ganes de jugar amb el Tortosa, i això d'entrada pot ser una garantia en un any en què, si el Tortosa sempre té obligacions, aquest any que ve ne tindrà moltes més. Obligacions que no sé si seran les mateixes que tindrà l'Amposta. No estan, has comentat, estan Gandesa ni Rapitenca, ha de lluitar sí o sí ja amb el Tortosa per tornar a estar a dalt. Ha fitxat de la Torre de la Rapitenca, ha arribat també Sergi Escoda, procedent de l'Aldeana, l'Amposta que, com diem, ha de tornar a lluitar almenys per estar a dalt fins l'última jornada. El que passa, Andreu, que l'Amposta s'està movent en les últimes temporades, jo crec que s'està movent un esglaó per baix pressupostàriament del Tortosa i de la Rapitenca, que enguany coincidien, aquesta temporada passada coincidien, crec que es mou un esglaó per baix. Com a mínim és la sensació que fa, i així el seu president ho va manifestar aquí als estudis de Canal Terres del Vell, el programa Minut 91. Penso que està fent bé les coses i està confeccionant un equip prou competitiu, però sense, baix del meu punt de vista, sense tanta exigència. Els equips nous que tindrem ara a segona catalana esta temporada que ve seran Remolins, Vitem i Aldeana. Els Remolins, que torna uns anys després, també ho fa l'Aldeana, que en principi el conjunt Aldea ha de mantenir la plantilla, ha renovat també Bartolo Meicà, i el Remolins Vitem ha renovat també a gran part de la plantilla, i Jordi Vallès, l'entrenador, també ho ha fet. Els dos equips amb la intenció de passar-s'ho bé, de disfrutar de la categoria després de molts anys sense estar-hi. Sí, sí, la veritat és que és el seu objectiu. Tots dos intentaran no estar de pas a la segona catalana. Explicar també que la segona catalana probablement l'any que ve tindrà una nova reestructuració. Què vol dir això? Que hi haurà un grup probablement de 16 equips de Terres de l'Ebre. Això pot suposar que si abans parlava dels descensos, que n'hi haurà més a Primera Catalana, a segona
podria acusar-se d'entrada, però amb aquesta reestructuració jo crec que aquest factor no s'acusarà i que no han d'haver tants de descensos i que, per tant, les possibilitats de permanència de Ramon Svitem i Aldeana han de ser fonamentades. Hi ha molta il·lusió, sempre tenim molt clar que la situació econòmica serà la que serà i doncs, un club com el Ramon Svitem es veu molt afectat amb això, no? Perquè d'ingressos que disposava o que tenia d'any en any per a la propera temporada no es disposarà i s'hauran de reinventar per tal de poder mantenir la plantilla i poder fer alguna incorporació. El que està clar és que les opcions o el pressupost marcarà les possibilitats de tots els equips. Tots els conjunts s'hauran d'ajustar el cinturó de cara a la propera temporada. A tercera catalana, la CAPA ha canviat totalment de filosofia després que aquesta temporada hagi tingut fins a 12-13 jugadors extracomunitaris. Continuarà, això sí, Carlos Gilabert a la banqueta. La temporada següent s'espera que només n'hi hagi 2, 3, 4, com a molt a la plantilla. No li ha funcionat l'aposta a la CAPA durant aquesta temporada? Bueno, si mirem pels resultats, no. Però sí que és ben cert que l'últim terç de la competició estava progressant moltíssim i se va col·locar en una cinquena plaça. Me sembla que en 8 jornades només va perdre un partit. Avui, precisament, he parlat amb Juanjo Prats, el director esportiu, i m'ha comentat que sí que hi haurà aposta per jugadors extracomunitaris, possiblement no tant com l'any passat, però que sí que té previst entre 2 i 3 jugadors extracomunitaris que vindran i que dels que van estar l'any passat n'hi ha un que ha anat a un equip de tercera divisió, això ho comentava ell, i per tant el seu objectiu s'havia complert, no? Perquè aquests jugadors venien aquí per promocionar-se, per tenir com un trampolín per poder fer un salt i ho va aconseguir. Necessita la GABA que tindrà una sèrie de jugadors locals i que té intencions també de mantenir el filial, necessitarà la GABA, penso jo, unes incorporacions també per ser un equip que ha de lluitar per un ascens que aclarir, com deia abans, que si hi ha una reestructuració i si l'any que ve hi ha un grup ebrenc de segona catalana amb 16 equips ebrencs a segona catalana, això pot suposar, i és una suposició, pot suposar que hi haguen més ascensos de tercera catalana aquesta temporada que ve a segona per tal de poder fer aquesta reestructuració i de poder tindre el grup ebrenc de 16 a segona. Els que estaran també segurament lluitant amb la CAPA seran l'Olímpic, que aquest any ja es va quedar a les portes, just a un punt de l'Aldeana, i el Batea, que ha aconseguit renovar a Ferri. Això sí, també tot molt dependrà de la situació econòmica, com ja hem dit, tots els equips haurien d'estar també lluitant per les places d'ascens. Sí, sí, sí. L'Olímpic, jo crec que l'aturada el va perjudicar, perquè en 12 jornades només havia perdut un partit, i va ser Santa Bàrbara, si bé recordes, fallant un penal en temps afegit. Si recordes, però és un partit que vam transmetre i que el vas fer la locució. Jo crec que l'Olímpic anava disparat i hagués estat un rival molt dur per al Ramon Svitem i Aldeana, els dos primers classificats. Manté, excepte l'Oriol Plat, que s'ha anat a l'Aldeana, manté l'Olímpic una bona base de la campanya passada, amb jugadors determinants, i està intentant, Roca, en la seva gestió tècnica, està intentant omplir bé els espais que li queden. Serà un equip a considerar, com també ho és el Batea, un històric a la categoria i que sempre acaba sent competitiu. Ha marxat Xelo al Camarles, el porter, necessitarà fitxar a un porter i, com tu deies, la situació econòmica marcarà poder tenir més jugadors de Tarragona com venien, però l'important és que Ferri, el Pichichi, el Killer i Paul continuen i això d'entrada és una bona notícia per a la gent de Batea. Acabem ja amb l'última pregunta. A quarta catalana, de moment, la temporada passada teníem 14 equips, aquest any en pugen 2, es crearà la Lliga en 12, a no ser que algun conjunt de segona catalana creï algun filial. S'havia parlat del Tortosa, no sé com ho podríem afrontar. En aquest moment, quasi no oficial, però molt avançat, l'Ametlla fa filial. Per tant, és un equip més a tindre en compte la quarta catalana i també està estudiant-ho el Jesús i Maria i està també molt avançat. Per tant, serien dos equips més que anirien força bé perquè la categoria no es quedi minsa d'equips. I per acabar, no puc avançar molt més, però me sembla que tindrem una sorpresa pel capítol econòmic. Hi haurà un equip que no podrà competir la temporada vinent a la tercera catalana. I, per tant, caldrà saber què passarà. Si es retira, com s'omplirà aquest espai que deixa. No puc avançar més, però el 95% que hi haurà un equip que es retirarà per la qüestió econòmica, perquè no pot fer front a les despeses del que es presenta una temporada amb 18 equips a la tercera catalana.
Bé, doncs nosaltres per avui ho deixem aquí amb tot aquest ampli anàlisi de com està la situació del futbol ebrenc. Tornem demà amb més esports. Moltes gràcies i fins demà.